Si volem compartir una gravació de Meet és molt senzill, només hem d'anar al nostre disc virtual de Google, a Google Drive, i trobareu una carpeta que es diu Meet Recordings i l'única cosa que heu de fer és fer clic en la carpeta, que s'obrin totes les gravacions que teniu i la gravació que vos interessa compartir, vos poseu damunt, botó dret i en botó dret compartix. En compartix es desplega un menú i l'única cosa que heu de fer és posar les adreces de Gcloud que vulgueu compartir així mateix. Recordeu que quan es posa l'adreça a la persona o les persones podreu donar-li capacitat d'editor, de lector o de comentar, en este cas d'editor ja va bé, i podeu enviar una notificació que els arribarà al correu. I una volta fet això, s'envia i ja poden accedir al fitxer.